saludem en aquest espai de tertúlia a la Rambla que oferim diàriament per Penedès Televisió de dilluns a divendres a primera hora del matí, després també en reposició tard de vespre o nit i també podeu escoltar-lo per Ràdio Vilafranca. Una tertúlia que els divendres compta amb, amb representants dels diferents grups municipals a l'Ajuntament de Vilafranca. Tenim amb nosaltres el Xus Magallón en, en representació de la CUP. Bon dia. I regidor encara no, encara no. però li queden hores, podríem dir, eh? Dies, dies. Dies, dies. dies. Molt bé. Tenim el Martí Conte, en representació de Junts per Vilafranca, benvingut. Que no és la primera vegada que vens a Tertúlia, eh? Tot no és i que la primera vegada. de fer un cert temps, ja. Sí, ara no sabria dir-te quan, però fa uns, fa uns mesos. En aquesta tertúlia. Però en tu havies participat ja en algunes Tertúlies aquí a la ràdio, si no recordo malament? Sí, fa uns anys eh, estàvem fent una Tertúlia setmanal amb els, amb els joves, i, això és, és idea, això ja, és història, eh? Ja és, és història. És, és història sí, tant sí, sí. per la tertúlia com per lo de joves. Eh, no sé. Cada cop més, cada cop més, per desgràcia. <laughs> I el Tilo Elmering de Ciutadans, Tilo, benvingut. Bones dies. Què tal, com va? Um, bé, avui mh, hi ha diversos temes que, que estan en aquests moments, diríem, del candelero de l'actualitat, la, um, i per tant n'hem de triar un per començar, no? Uh, I em ve ara al cap, ara, una notícia que, que acabo de repassar, que ens avisa ja que el Banc Central Europeu pujarà els tipus d'interès ja mateix, eh? el mes de juliol un 0,25% i el setembre un 0,25%. Aquest és un anunci que, segons com, ens pot fer posar el, el pell de gallina a alguns, no? perquè això suposa que molta gent que té hipoteques doncs veurà com ara, ara, que, l'electricitat és més cara, que el menjar s'ha triplicat, el preu del menjar, etc etc. ara també pujaran la, les hipoteques. No sé, com, com ho veieu, Martí? Mira, jo no sóc economista i, <laughs> no... Entenc que, que els que en saben doncs, creuen que això serà una mesura per, per frenar la inflació que, que tenim al damunt, però com dius, l'efecte immediat serà que tots els préstecs i tota la gent que tingui crèdits doncs, els augmentarà el cost eh, i per tant doncs, veurem com encara se'ns perjudica més la cartera. Jo confio que el que deia al principi, no? que els que en saben d'economia doncs, calculen que això serà una manera de, de que freni la inflació i que per tant doncs, veurem que a mitjà, a llarg, llarg, termini, eh, l'efecte és positiu en aquest sentit. Però bé, no deixa de ser una notícia eh, important que després d'11 anys es s'apugin els tipus d'interès a Europa i, i per tant eh, haurem d'estar pendents perquè tots ens afectarà la butxaca en aquest sentit, està clar. Jo és que no soc economista. <laughs> Però al final passa el que passa sempre, paguen els mateixos, sempre paguen els mateixos. I els que tenen la possibilitat de pagar, no paguen, perquè, bueno, perquè el que paga és el que està treballant en una fàbrica, el petit autònom que intenta sobreviure com ho pot, i, i la pujada d'interessos el que està fent és que s'estan arriscant a a entrar en, en un procés complex per sobreviure les classes populars. La gent que no té grans sous ho té malament. Els pensionistes ho tenen malament. I... Sí, què? Estem treballant en un... arreglant el sistema quan el que tenia que treballar és en canviar el sistema. Canviant-lo, canviant-lo perquè, perquè no, no anem bé, no anem bé precisament, anem malament, i anem malament i, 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 cada dia anem a pitjor. I sí, és veritat, però jo crec que és més important una notícia que va sortir ahir o abans d'ahir, que deia que el Tribunal Superior la donava la raó a la Generalitat de, de l'impost sobre els pisos buits. Per una vegada que tenim una notícia que diu, escolta'm, aquests que estan fent, segons quines coses perquè els preus se desboquin i per guanyar més diners que aquests senyors no han perdut avui fa un any, no, 10 anys, perdó, del rescat bancari i aquests diners que eren de tots continuen ahí, aquests senyors mai han tingut pèrdues i continuen tenint beneficis. El bo és que eh, s'arreglarà l'economia a costa dels de sempre. És que és un no parar, sempre estem igual. No sé, yo a lo mejor es que soy muy pesimista, pero... No sé si no sé tío, si bueno, Tilo no. seguro que será el contrario. No, a ver, eh, yo tampoco soy economista, pero... Una, eh, la, pero sí que <laughs> sé he algunas eh. cosas, algunas cosas sí que las he tenido que aprender sobre la marcha en mi vida y... Um, Ahora volvemos a una situación más normal de la que teníamos antes. Lo que no era normal era tener los tipos de interés tan, de interés tan bajos como teníamos hasta ahora. ¿no? Esto no era lo normal y realmente si no lo han hecho todavía le puedo recomendar a todo el mundo, oye, cambia tu hipoteca a, plazo, a, a interés fijo uh, y uh, entonces estos cambios no te afectan. ¿No? Y esto no viene de ahora ya. Que llevamos años con los intereses muy bajos. Y claro, si al principio lo haces, eh, dices, oye, pues no, yo qué sé, me lo invento. ¿no? Eh, a plazo, eh, a interés fijo es un 2% y variable, pues a lo mejor pago un 1,2%. Sí, pero un 2% ya es muy bajo. Y si ahora vuelven a subir, de repente con 2% estás muy Pero bien, cuando tú y yo eran jóvenes y tú también. tu posaves diners en el banc i el banc te donava diners per tenir pels no, diners allà. No, no, esto, I, ara, esto... I ara resulta que aquests senyors continuen tenint beneficis, però el resta continuem pagant molt. O sigui, no, no ho entenc. La veritat és que no entenc. I a més a més, et diuen, no, no, vostè vindrà al banc d'aquesta hora a aquesta hora, perquè si ven una altra hora a buscar els seus diners, jo no l'atendré. O sea sigui, vull dir, eh, estem jugant d'una forma en què el que està gestionant la vida de les persones torna a ser el capital, no les persones i això és greu i si sí, tens raó, és veritat posar la teva hipoteca a un interès fixa però és un interès just? Doncs pues jo crec que no Bueno, allí ya entramos a ver, a ver si tiene sentido el capitalismo o no lo tiene. Es que no, no te, no te sentís. Bueno, yo, no yo lo defiendo uh, que no y, y para porque es um, una forma que de autorregularse. y esto es lo que está pasando ahora. Pero la, -regularse, infla, la inflación al no, autoregularse siempre se ha costado más No, bueno, no, no, lo que no, no. se autorregula se autorregula. Y eh, que los pobres son, son pobres, sí, ya. No, no, eh, mires sí. No, mires. No, no, mires. No. no, perquè estic pensant, estic pensant, no, el capitalisme no funciona, i comentes, i val a dir que, que aquesta crisi que tenim ara de la pujada del, del preu del petroli, de la pujada del preu del gas, de tot plegat, és una crisi que ha estat feta expressament, una crisi que ha estat forçada per un estat que precisament no té una economia lliure de mercat, sinó que és un oligopoli controlat per l'Estat. Per ah, tant, que viu que, que, que Rússia... viu dins del sistema capitalista i és un enfrentament entre dues formes de veure el capitalisme. Ah. Però eh, sí, i i, Xina, sí, i Xina sí. està igual, eh. Si o mercat... no, no no defenso ningú, No, no, de no per això, per això, si si el, si mercat estigés, el mercat, estigués, mercat de l'energia estigués realment liberalitzat i no estigués en mans de quatre productors de de petroli de de l'Aràbia Saudita i quatre de gas de de Rússia, doncs potser no ens trobaríem en aquest problema. Ya, pero aquí ahora los, más, pero no, pero... Si sí, entramos a la Si el sí, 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 si si tuviera, tuviera petróleo no sería un bien escaso, sí, pero es así, <laughs> que, que le cambiamos? no ¿Les quitamos los pozos? O, uh, o sea que yo veo que el, no es que el capitalismo sea la panacea, pero es el mejor sistema que hay. ¿Por qué? Porque no, si eso, tenemos eso sistemas único, donde hay políticos que deciden mm. qué es lo que se tiene que hacer, eso no funciona, no ha funcionado nunca. En el socialismo, todos los países que lo han tenido y lo que lo tienen son pobres. ¿Por qué? Bueno, pues porque eh, allí, lo, en vez de la, los mecanismos del mercado que son rápidos y ágiles, eh, que esto a veces es bueno y otras veces es malo, eh, allí se tienen que sentar, discutir, parlamentar, no sé qué, y la decisión se toma tres meses estable. ¿no? Y entonces ya el daño ya está hecho. Y en el capitalismo, pues va para arriba, vas para abajo, va mucho más rápido. Claro, Luego es tiene es que más estar legislado para frenar más un poco. Y más pobre, pero morir farás el mateix. Yo mm, no sé sí. si aquesta és la millor dinàmica. I la, que el mercat s'autoregula, jo no estic d'acord. El mercat s'autoregula quan tots tinguéssim la mateixa oportunitat de regular el mercat. Però n'hi ha ens financers, n'hi ha segun quines empreses que tenen la capacitat de controlar el mercat perquè aquest jugui d'acord amb els seus interessos. La vivenda, hi ha un munt de fons d'inversió que el que estan fent és retenir gran quantitat d'habitatge perquè pugi el preu. No és veritat que es reguli. O, sigui, o la llaia que té un pis o el jove que vol accedir al pis no té capacitat de regular el preu, per molt que entri en el joc del capitalisme. Qui té la capacitat són els bancs i els fons d'inversió. I això està passant en el menjar. I el que està passant en Àfrica, i el que passarà en Àfrica com a conseqüència d'aquesta guerra, és també pel mateix. Per gent que especula en el menjar. I això ens afectarà a nosaltres. I si no, mireu el que està passant en Argèlia i el follo fo fo que té en Espanya perquè han canviat les polítiques. Però la política per què ha canviat? Perquè han dit no no, Europa ha de posar la frontera més avall de la de desigualtat ha d'estar a l'altre costat. Perquè el que ve és molt complex, doncs parlem los allà baix, i els altres s'han rebotat, perquè la realitat és aquesta. La realitat és que una guerra de dos potències econòmiques o dos visions econòmiques del capitalisme està generant un conflicte econòmic greu i un conflicte alimentari molt greu. I això repercutirà en nosaltres i si o això no som capaços de canviar, doncs pues potser la millor opció no és el socialisme, però el capitalisme estic segur que tampoc pot haver un punt intermig bueno, entre però, tots. bueno, no? se, puede, se mejorar, però ara mismo jo no veo ningún sistema mejor, ninguno. És un debat interessant, eh, el que estem oferint, però, però diguéssim que molt d'alta d'alto sí. copete. Espès pel matí. <laughs> I, sí, i jo anava a toquem alguna qüestió pràctica, no? Per exemple, es va posar aquesta rebaixa, per part de l'Estat, del preu del, dels carburants de 20 cèntims. Resulta que han passat no sé quantes setmanes i ara ens els hem menjat, perquè ara mm -hmm. torna a ser més car que no pas abans, i tot i que ens hi posen 20 cèntims l'estat. Aquí no sé si ha variat gaire les coses com perquè aquesta diferència dels 20 cèntims en tan pocs dies se l'hagin cruspit. Aquí passen coses estranyes. Eh? I ara pateixo perquè també han anunciat eh, que a partir d'ara doncs, el preu del de, gas quedarà amb un topall i per tant baixarà el rebut de la llum, Pateixo perquè quan miri el rebut de la llum d'aquí uns mesos tornaré a veure, ostres, no havien dit que baixava, resulta que no ha baixat, m'ho veig a venir, no, no sé com ho veieu vosaltres. Sí, és que precisament no. aquest, aquest és el problema, o sigui, Europa ha dit, no, no, fent una excepció ibèrica perquè el preu de la, de la llum ve arrel de, la, de pagar d'acord amb el que és més car. Clar, el que és més car és el gas, però són un país en què podien tenir perfectament Energías alternativas, pero las energías alternativas las están montando macroparks parks, los matejos, o sea, de plantearnos una forma de, de generar energía diferente y una energía que controlemos nosotros desde el país, no desde fuera. ¿Sabes sabe lo que estás diciendo? Porque la, la única energía alternativa que realmente podemos controlar a una escala más o menos micro, eh no ni és ni la solar ni la eh, ni la e eòlica lo no que tendríamos sí. que tenir tener. Yeah. es és por comarca una pequeña central nuclear. Yo no digo que lo quiero, pero esto se de hace que que no dependas de de petrolio ni de gas, eh, lo único que a vees quan cuando tienes que tienes que tratar el plutó. Però sí que és veritat el el que comenta el Chius, que hauríem de descentralitzar, hauríem de liberalitzar el, el que és el mercat de, de la producció energètica, per tant que I tothom la i la distribució correcta, correcta, totes totes les fases de la de la cadena. En aquest sentit estem completament d'acord, per això el que jo deia abans, de que l'economia de mercat mm. funciona si realment és lliure i hi ha lliure competència. Amb això no, estem I per tant, no no hauria de ser tan complicat, no hauria de ser tan complicat que tu poguessis posar eh, plaques solars, que tu poguessis eh, fer la teva pròpia energia eh, verda a casa. Amb això, eh, completament d'acord. El que passa és que és molt complicat perquè és veritat que a Espanya hi ha aquest oligopoli de de l'energia. A partir d'aquí, tornem al problema de, dels 20 cèntims de la gasolina. Això al final ha sigut un pedaç que va posar el govern central perquè no ha volgut atacar l'arrel del problema, que és que no tenim el sector de l'energia prou liberalitzat i no, no estem en un sistema uh -huh. de, de, de mercat com hauria de I ser, al contrari. I tenim un problema en el tema de distribució, uh -huh. perquè l'alta, l'energia d'alta és un oligopoli que està controlat per una empresa uh -huh. i aquesta és la que paga. Ara, a nivell municipal sí que podem fer coses, perquè la mitja i la baixa tensió sí que podem municipalitzar-la, la distribució municipal, i això podria ser una alternativa, però hem de posar-nos d'acord tots els partits per decidir, apostem per això. I això seria una aposta interessant. Apostar per què exactament? Eh? Per la distribució de la baixa tensió a municipal. I això s'ha fet, i a Catalunya n'hi ha 20 o 30 municipis que ho estan fent. Ah, bueno, I això redueix preus i a costa d'aquesta visió al poble, que és el que necessitem. I després ja parlarem de l'altre. De sí, l'altre, que és complex. A veure, es però eh, la distribució, eh, bueno, lo vemos en... Eh, en la distribució eh, és un eh, ítem que surt en el teu rebut. Aguas de Vilafranca, no? Tiene... I eh, allí sempre, quan estem, hablamos de que, bueno, que solo Vilafranca és molt pequeña, Uh, y entonces se van sumando más, más eh, municipios para hacerlo más grande, para hacerlo más eficiente, porque un solo municipio no tiene los recursos. Y lo mismo pasaría con ah, la... Correcto, y Luz... capital que es Aguas de Barcelona y te pone un plate Y como Aguas de Barcelona tiene un, un gabinete de abogados de la hostia porque tienen muchos pues te machacan. defensem-nos sí, sí, però... no, perquè veure, això és, és que, el que, això és ho... que dona el teu capital això que estàs dient és el que dona el teu capital bueno, però l'Aguas està municipalitat, és es una empresa, empresa, municipal però ja saps com ens estan perseguint els d'Aguas de, de Barcelona precisament ja, ja, per tot el ara estan que, bueno, i, eh... I què passa en Aigües de Manresa què passa a Reus què passa en altres ciutats que estan igual Aigües de Barcelona, que és un, una macroempresa i que vol tenir el monopoli de l'aigua a tot el país, pues, va saco. Digues, a saco, literalment a saco. Ja ho heu previst sortir de, de, cap de setmana? Heu previst agafar l'autopista, P7? M'imagino que no, perquè com que sabeu que hi ha cues cada cap de setmana, no, val més no posar-s'hi, no? Bueno, jo la cojo tots els dies. Sí, sí, però sí. per feina. Sí, per feina. Bueno, i estos dies he cruzado tot el a Espanya. I uh, tot el resto de autopistas no menos por la zona de Bilbao, que ya había mucho tráfico, el resto, vas de aquí hasta Pamplona y casi no te cruzas con nadie. Entras en la AP-7, camiones, camiones, se nota perfectamente dónde se paga y dónde no se paga. ja ¿no? oh, era... Era, era hora que no paguéssim, no? <laughs> Però ara, ara mateix, eh, eh, també avui és notícia, que s'està plantejant per part del Govern de la Generalitat i també del Govern de l'Estat, de reduir a 100 km per hora la circulació per l'autopista. Uh, no, no tota l'autopista, ni no tots els dies, sinó en funció d'això. Si hi ha un dia en què hi ha més embussos i alguns trams concrets, en l'autopista P7, per exemple. No? Uh, com ho veuríeu, això de reduir la velocitat per millorar la seguretat? No tant la circulació, eh, perquè uh -huh. la, els cotxes hi seran, els embussos hi seran. Exacte. Aquí és la qüestió de la seguretat, sobretot. No ho sé, no al govern. No, no, jo no, no, la, no tinc previst d'agafar-la perquè em passaré el cap de setmana treballant. Per tant, no, no ho crec, però... Uh, al final és el que comentes, els cotxes seguiran sent-hi, uh, la gent es seguirà movent i, per tant, haurem de veure si, si això millora la seguretat. El que està clar és que abans es feien els embussos a la Nacional, i ara, de cop i volta, sembla que hem descobert que hi ha bussos en aquest eix uh, uh -huh. de circulació de nord a sud o sud a nord de, del país que passa per aquí, per aquí el Penedès. Estarà bé veure com, com, com la Generalitat intenta solucionar un problema que, que tots sabem que, fi, fe, que feia anys que hi era i que segurament s'ha greujat pel fet que la, de que l'autopista ara sigui gratuïta, però en tot cas eh, és evident que, que d'alguna manera haurem de trobar la solució. I tu no penses que tenim un tren cada 10 minuts a Barcelona a lo millor reduir en el trànsit i, i tant de vol 100 quilòmetres? Sí. per un transport públic ah. més eficaç tant de bo, tant de bo fos... no ens funcionaria bé perquè aquesta, aquesta alternativa també n'hi ha que pensar quin transport públic tenim uh -huh. no. Bueno, no, a ver, este es se un... ve perfectamente en los eh, sitios, Villanova, por ejemplo, ¿no? Ahí tienes un tren directo y que en 45 minutos estás en Barcelona. Casi no te planteas, o oh, autobuses directos también que van, eh, y um, allí no te planteas coger el coche. porque entre que cojas el coche quizás llega un poco antes, pero luego tienes que aparcarlo, ¿no? sí, con lo cual però, ya te compensa. Però el problema no és de la gent que viu al Penedès i que va cap a Barcelona, o dels barcelonins que venen a veure al Penedès. O sigui, el problema és de mobilitat de país, això està clar. Aleshores, eh, és evident que hem de millorar la, la xarxa de, de, de connectivitat del país, sense deixar d'oblidar que no tot arreu podran arribar trens o busos. Aleshores, s'hauria de millorar, com a mínim, intentar descongestionar tota aquesta, aquesta xarxa i al final també descentralitzar una mica el país, perquè si nosaltres volem anar eh, al Maresme per dir alguna cosa, sí o sí has d'anar cap a Martorell, has de travessar, com saps que tothom passarà per allà. Aleshores, hi ha d'haver una manera de, de, Vilafranca Pot Manresa. Despunjar el país. Vilafranca Manresa, són mm -hmm. 30, 35, 40 minuts en cotxe. Mm -hmm. En tren són dues hores. En tren hores. són dues hores. O, o, sí. o, més. Si sí, tens sort. O més. Ah, llavors, tampoc podem construir una xarxa que estigui centralitzada a Barcelona. Mm -hmm. Correcte. Podem, Entonces tenim que tenir la capacitat de moure'ns a través del país d'una forma més racional. De tota manera, aquestes solucions que plantegeu no són d'avui per demà, eh? Vull dir no, que no. estarem uns quants anys amb cues a l'autopista mentre no es resolgui tota aquesta millora, no? Que seria necessària, sí. evidentment. Però clar, si els ciutadans diuen, home, solucionem-ho ja, i després ja planificarem també la resta. Perquè clar, potser la diferència que hi ha des que s'ha fet gratuït a l'autopista, la principal diferència és que hi ha molts més camions. Exacte. I els camions són els que potser generen aquesta aturada més de la, de la circulació, aquesta congestió, no? No sé, aquí potser hi hauria una solució, podrien plantejar-se algunes solucions més immediates, a l'espera de resoldre tot el tema de ferroviari, etc que aquest és d'uns quants anys, una solució d'uns quants anys no es fa d'un dia per l'altre. No? No, aquí nos falta el Aureli que es el, sí, socialista. Que es el transportista eh, pero es evidente, yo me lo encuentro sobre todo luego por las tardes y hace el fin de semana, que la autopista de repente ya no es una autopista, es una autopista de un solo carril, porque en dos carriles, en los dos de la derecha hay camiones, camiones que van y otros que los adelantan, quizás no están tan juntos pero eh, tú con el coche no te puedes meter ¿no? entonces, claro, si hay uno y encima pues uno que quiere a a 110 un camión uh, entonces ya todos los que vienen un poco más rápido a 120 uh, ya ya se acumulan y ya tenemos la, el atasco montado y un tema también creo es el incremento de la siniestabilidad que que apatito la autopista és... o sea plan y incremento de, de tránsito les llegan condues con conduce la, la verdad pues se incrementado de una forma exponencial el tema de la siniestralidad y es creo o sea greu. Mm. Clar, llavors... sí, sí. Jo de solucions immediates no, no ho sé. Sí que s'havia... En la ver, direcció sud s'havia prohibit que els camions passessin per l'autopista, la, per mm. però això és el que comentava abans. O sigui, tenies el mateix problema a la nacional. Sí. Per tant, no, no sé quina seria la solució a curt termini, jo, sincerament, no, no en tinc ni idea. Eh? Mm. Però el que està clar és que des del Penedès s'ha reivindicat molt, i ara va sortir un, un partit que, que defensarà el Penedès eh, únicament, o que el seu programa és defensar el Penedès, i, i esperem que això serveixi també una mica per, tot el, per tots els partits que, que tenen una veu molt panadesenca que serveixi per arreglar aquests problemes que des de la Generalitat s'apunten, perquè avui o ahir el president de la Generalitat deia que s'havia de millorar la xarxa ferroviària per poder descongestionar de, trens, la, ai, de, de, de camions la carretera, però és el que deia abans el Xus, no tenim la connexió amb tren, no està ben feta, és una reivindicació que fem des del territori des de fa molts anys la connexió amb la vegueria eh, costa. Hi ha un tren, hi ha un bus promès entre Vilafranca i l'UAB, que està en tràmits a la Generalitat i el Parlament, bueno, el Parlament es va aprovar, està en tràmits a la Generalitat i que costa que arribi. Per tant, són tot de temes que segurament, el que comentaves abans, doncs estaran en temps de solucionar aquest problema, però és evident que és un problema tan complex que per desgràcia no tenim una sola solució, sinó que hem d'anar fent moltes peces, hem d'anar canviant moltes coses, i aconseguir que a llarg termini doncs, fem servir menys el cotxe per, per desplaçar-nos eh, i que quan el fem servir sigui més segur i que quan el fem servir eh, puguem anar tots doncs, eh, no, no apilats al costat d'uns camions que si només que te'ls miris ja sembla que se t'hagin de tirar a sobre a vegades. Aleshores, Es un problema complicado, pero espero que desde la Generalitat se vayan solucionando estos problemas. Hay soluciones que ya se están aplicando en parte, por ejemplo, de, eh, cuando ya saben que va a haber mucho tráfico, hay eh, prohibición de adelantamiento a los camiones, o sea que tienen que ir en fila. Entonces ya liberas los, últimos, los dos carriles pues, para el resto de coches para que puedan circular. Um, esto es evidentemente una man uh, medida que a los camioneros no les gusta mucho, ¿no? porque bueno, pues, eh, ellos, a, a ellos les pagan por, tra por trayecto hecho y si tienen uno lento delante y no pueden adelantar, pues eh, eh, se cabrean. Pero esto puede dar un aliciente para que alguno se vaya a la carretera ¿no? y a lo mejor así descongestionar. no, ara me van a matar els transportistes. No? <laughs> Escolteu, estem en una tertúria amb polítics, amb representants de grups polítics, i sí que hem parlat de qüestions que tenen a veure amb la política, tot això, que hem parlat té a veure amb la política, però no de la batalla política del dia a dia. I, clar, jo, jo us proposo parlar de les eleccions d'Andalusia, no? Perquè sembla ser que, si heu seguit una mica la, la campanya, doncs sembla ser que Catalunya és el tema principal de les eleccions d'Andalusia. <laughs> Sí, un cop més. Sí, sí. Estan no hi ha arguments. Amb... Sí. No tenen altres arguments d'atacar-me, les, les donar rèdit. Però... Sí, és no difícil, no sé. eh? És difícil. <laughs> no, bueno, sí. Sí que... Sí que sap, sap greu o fa gràcia, no sé com dir-ho, no sé com qualificar-ho, veure que els que intenten dir que hem de reconstruir ponts i tot plegat, doncs alhora vagin aprofitant electoralment Catalunya i, i, i vagin traient el tema per treure quatre vots. Així és molt difícil eh, mantenir les negociacions i tot plegat, que, que amb això sí que estic d'acord amb, amb, amb la línia que segueix el govern de la Generalitat, que s'ha de, de seguir fent encara que no es dengui suport al govern central. Però... Eh, és que ja no sé què més dir, perquè portem tants anys que, que, que exploten el tema de Catalunya per treure quatre vots a, a la resta de l'Estat, que és que ja s'han escrit llibres sobre això al final. No bueno, sé si... Es, es, es ha empezado quizás también en Catalunya, ¿no? Pues dice, no, és es que aquí somos el motor en la economia i los andaluces son los vagos, ¿no? Se dijo este aquí, ¿no? Pujol i companyia. Uh, y ahora se, de alguna forma se están vengando no dicen no no ves que nosotros sí sabemos no y vosotros aquí tenéis vuestros problemas uh, y a, ahora bueno pues en, en Andalucía está yendo bien no han vivido estos últimos tres años un auge están mejorando y están viendo que en Cataluña no lo comentamos el, siempre el lo dios porque probablemente gobernará Vox en PP me imagino no bueno a ver, eso está por ver. La, según las encuestas, va a ser así. Eh, que para mí, eh, igual que en Castilla-La Mancha, a eh, Castilla-León, pero eh, cambiar un gobierno que funciona de Ciudadanos con el PP eh, por uno que Vox con el PP y lo mismo en Andalucía, bueno, a mí me parece un mal negocio. Y no solamente porque soy de Ciudadanos, sino creo que el, el movimiento hacia la derecha con un partido que. Um, saben hacer muy bien sus titulares y sus cosas, pero luego buscas en el fondo y no tienen nada uh, entonces um, no, no se lo deseo a los andaluces uh, pero parece que esto está en manos de ellos Sí, pero es preocupante sí. es preocupante, eh? es muy preocupante porque el análisis que de amb tranquil·litat, de, de cap on està orientant-se la política de l'estat espanyol. I el reflexe és, ara serà Andalusia, abans va ser Castella-Leó, i ja veurem què passa. I els resultats eh, abocaran probablement a un avançament a lo millor de les eleccions. Tot depèn de les forces que es trobin cadascú, no? Però l'eix per votant ara és el PP, i el PP està fent-li l'ulleta a Vox. I això implica coses greus i greus que repercutiran seriosament a nivell polític en, en, el nostre país, no? en Catalunya. I el Principat patirà, i, els, i València patirà, i les Illes patiran, i els Cavi patirà, i els que són diferents patiran, perquè buscaran sempre algú a què f... senyalar per dir el culpable és aquest, perquè aquests personatges no saben fer una altra política que senyalar culpables culpables sense una base sòlida, no? O sigui, jo puc dir que el capital és, un, és el culpable perquè crec que n'hi ha una altra forma, però el culpable perquè tu has nascut allà és una altra història i és el que estan fent. I la política que s'està argumentant a l'Andalusia és aquesta, per desgràcia. No, no veig tanta diferència amb la política d'alguns partits d'aquí. No sé què... Uh, realmente uh, según qué posturas uh, yo tengo un pensamiento liberal y esto es lo que a mí me gusta y creo que funciona Senyors, ho hem de deixar aquí, no ens queda més temps per avui, gràcies com sempre per acompanyar-nos i us placem a properes ocasions nosaltres ho deixem aquí per avui, és divendres per tant que tingueu un bon cap de setmana i dilluns hi tornem, en l'espai de Tartúlia de la Rambla parlant amb els futboleros i amb Joan Beumala Adeu-siau